No, no cal que contesteu, si no, no acabarem, eh? Però si podem callar una miqueta... Perquè em sentiu bé, no?, si callem. Va, sí, sí, de veritat. No cal tant, si no, això estira xiulant. Diuen, hola filla, diuen que el roig fa goig. I si val a dir la veritat, el groc ne fa més i vosaltres que esteu aquí i vistos des d'aquí dalt, encara en feu molt més de goig. Paraula. Sí senyor, som avui aquí per a celebrar un acte de responsabilitat, un acte íntim, un acte molt nostre, per demanar l'alliberament d'aquelles persones que són injustament empresonades, no únicament l'Oriol, tot i que la campanya és adreçada a ell, i per això és tacte aquí, és tacte cultural, social, lúdic, musical, aquí a Miravet per la seva relació que té l'Oriol amb Miravet. Jo li vaig demanar unes paraules i ell me va dir, a través de la seva dona, la Neus, me va dir, Toni, dona records a tots i a totes. Dóna'ls records i digue'ls que no defallirem en el record perquè el futur el seguirem construint nosaltres. I va afegir una altra cosa, i si ho digués allò podria semblar així com a... allò que vaig dir, sí, sí, ja vindré demà, i no ho faig. Però l'Oriol va dir, tan aviat com sortiga d'aquí, mos prendrem uns dies i anirem el Lluc i la Joana, que són sons fills, i la seva dona, la seva mare dels fills, del Lluc i la Joana, i el mateix Oriol van dir, vindrem a passar uns dies aquí a les Terres de l'Ebre. I si ho diu ell, segur que una de les primeres coses que farà en sortir serà vindre a visitar i a saludar i a dir-nos hola a tota la gent de les Terres de l'Ebre, com segurament anirà a altres indrets del nostre país. Encara ja teniu les mans calentes, proposo que tinguem una altra bona tongada d'aplaudiments, perquè, carai... Proposo que tinguem una altra tongada d'aplaudiments. Segurament hauríem vingut també tots els que aquí estem, però sobretot hem vingut també pel que significa l'acte i pels músics que ho fan possible. Per tant, un bon aplaudiment per a tots aquells músics ebrencs que estan aquí avui. I per aquells que no han pogut vindre, que com que la cosa no s'acaba ni avui ni demà, doncs tindrem més ocasions, desgraciadament, de poder-nos tornar a plegar tots plegats en un acte, com dia ara, un amic meu, desgraciadament, triomfador com el d'avui, però desgraciadament perquè com que tenim un govern espanyol que és una colla desgraciats, doncs així mos ha sortit. Gràcies. Sempre hi ha una cosa que la gent tots demanem últimament cada dia, i què hem de fer, i on anirem, i on anirem a petar, i no sé què, no seré jo pas qui ho dirà, i menys avui aquí. No. Però sempre els meus amics i amigues, regidores, alcaldesses, regidors, alcaldes, els dic el mateix. Sempre els dic el mateix. Quan inclús al nostre país no teníem res i una dictadura mos prenia i mos manllevava allò més íntim i més profund, i mos inclús prohibia la nostra llengua i l'estima cap als nostres, mos quedava sempre el nostre poble. Allí on t'havíem assegut escollits indistintament que hi hagués una democràcia transitòria, que és bo que no s'acabarà mai, o tinguéssim el que tinguéssim en el govern d'Espanya. I sempre, i les últimes setmanes, repeteixo, i més igual que siguin els alcaldes de Roquetes, o d'Alcanar, o l'alcaldessa de Garcia, o la de Ginestar, o a la Torre, o un llarg etcètera, perquè mos parlem, diguem, que cada dia, i sempre els dic que encara que no mos quedi, que us pensin que mos ho han tret tot, no pararem mai.
Perquè si no vam acabar en 40 anys i 300 que em portem des del 1714, no acabaran ara, que som més que mai. Érem un 10% fa 4 dies. Hem arribat quasi al 50%. Doncs seguim, seguim. I l'últim bastió que ens quedarà a casa nostra, que són els nostres pobles, la nostra gent. Jo sempre faig aquí la conya, no cal que contesteu. Que us estimeu més, el George Clooney una nit o l'Scarlett Johansson o la vostra gent estimada tota la vida? Doncs la meva tria està claríssima. I quan haurem d'aguantar aquí a casa nostra, els nostres pobles, si som els raders en vindre, doncs aquí estirem i aguantarem. I evidentment no vull acabar, no vull acabar sense dir gràcies a tots i a totes i fent una reflexió ràpida pels nostres estimats. Estimats del gobierno central i aledaños de la justícia. Perquè tots ens hem de sacrificar i l'any que ve hi ha eleccions municipals, estem disposats a Miravet i jo mateix com a alcalde a sacrificar-nos. I proposo, si hem de ser l'últim bastió, que es presenti l'alcalde M. Rajoy, conseller de justícia o regidor, este jutge que no em vull recordar ni com se diu, etcètera, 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 i atenem que som l'últim bastió, però s'estan quedant ells! Sí, sí, 155. Sí, sí, vale, acabem. Família. A l'acabar enviarem fotos. No únicament les ensenyaran i les podran rebre d'aquella manera, perquè a la presó tot va d'una manera i uns ritmes molt diferents, però sí que el que podrem recordar sempre és que vam ser avui totes i tots en aquest acte reclamant la cosa més justa, més social i més íntima i nostra possible, que és la llibertat de bones persones i estimades, perquè al mateix temps tant l'Oriol com la resta, mos estima a tots nosaltres. Que xalem, visca Catalunya i lliure!